Moment d'entrar en aquest estudi, de conèixer el nostre convidat. Vaja, ja el coneixeu, en Josep Crima. Molt bon dia. Benvingut, no el sento. No. Hola, Josep, sé. L'estem bon silenciant. Ara, sí. Ara ja no el silenciem. Molt bé. Com estem avui? Com estem avui? Amb ell parlarem, estem repassant en aquest programa el que va passar aquell 1 d'octubre, de fa un any estàvem aquí en directe. Jo abans deia, estem a escassos minuts de començar a veure el que estava passant en alguns col·legis electorals i esgarrifar-nos, no?, del que vèiem, de les imatges que ens arribaven. Jo me'n recordo que estava aquí i la veritat és que ho vam viure amb molta commoció. Hi ha una cançó, no sé què és exactament, que és Que noche la d'aquel dia, no? O me l'acabo d'inventar jo i s'hauria de crear, no? Perquè estaria molt bé. Jo no sé si el Josep Grima, que a més vostè estava molt mobilitzat ja a Escola Pia des de primera hora, amb paraigües, perquè aquell dia jo me'n recordo que vam venir molt d'hora i plovia per fer feina. Jo no sé si aquell dia vostè s'imaginava que acabaria com va acabar, per terra d'aquella manera o no. Doncs la veritat és que no. Déu-vos en guard que aquella hora m'imaginés absolutament res, perquè per sort o per desgràcia els que una mica estàvem allà no ens imaginàvem absolutament res. Vull dir, aquella hora encara quedàvem per arribar a les urnes, estic parlant de les primeres hores del dematí, les 6 del dematí, encara faltaven per arribar a les urnes. Ja hi corrien algunes paperetes, però encara faltaven per arribar a les urnes, i per tant era un punt complicat, sobretot mentalment, perquè no sabíem el que ens podíem trobar, no sabíem què ens trobaríem al col·legi. Recordo que el que pensàvem, no? Ostres, si posarien coses a la porta, però llavors dèiem no, perquè hi ha gent que ja dormia a dintre, perquè estàvem fent activitats durant tot el dia i va haver-hi gent dormint a dintre, no? Va ser complicat de gestionar emocionalment. El que sí que durant tot el dia, sí que és veritat, si seguies l'actualitat, hi havia aquesta, sobretot després de veure el que estava passant a diversos pobles de Catalunya, alguns aquí mateix, aquí prop, al Maresme, sí que hi havia allò de venen o no venen, no? Jo me'n recordo tota la tarda. Ara sí, ara no, ara sí, ara no. Ara no, la gent es prevenia, perquè evidentment, veient el que estava passant, doncs ningú volia que passés, no? Perquè no, és un plat que no ve de gens de gust. I sí que vam estar tot el dia pendents de sembla que ve la Guàrdia Civil, que sí que no, que passen per aquí, que passen per allà, des d'aquesta casa, sentit, per seguir la notícia. Hi havia notícia, una miqueta de desinformació, no? Sí, perquè sí, ara sí, ara no, ara sí. Jo me'n recordo que estava a l'Escola Pia i hi havia com una barricada de gent. Sembla que venen, però no venien. Hi havia com a molta desinformació. No, i a banda d'aquesta desinformació, el que hi havia era molta confusió, perquè es començaven a veure, ara ja a aquesta hora, i es començaven a rebre imatges de Sant Cebrià, de pobles molt propers, i hi havia dues lectures. Una lectura deia, no, ells vindran a última hora perquè dormen aquí. I hi havia una altra lectura de gent que deia, no tenen els pebrots de venir aquí perquè dormen aquí. Clar. Llavors, hi havia aquesta contradicció, i no sabies al final què creure, no? Recordo una al principi, quan vam començar a rebre totes aquestes imatges, se me posen els pèls de punta, quan comencem a rebre totes aquestes imatges, jo recordo que m'assec amb una cadira a mirar aquestes imatges, i tothom que me les reenviava els hi demanava, no reenvieu això, si us plau, no envieu aquestes imatges, perquè és que la primera vegada que jo rebo un vídeo, que a més me'l van ensenyar, em van començar a tremolar les cames, i això va de veritat. Sí, no, era molt impactant, perquè jo recordo, bé, dius, sobre aquesta hora, jo me'n recordo, estàvem aquí, vam començar a veure les primeres imatges i estàvem fent directe tota l'estona, no? I a cada butlletí fèiem una connexió. I sí que és veritat que quan es parlava que podia arribar a passar, però no se sabia, no? Però quan ho veus amb les imatges, jo me'n recordo, a mi em va impactar moltíssim, fins al punt que vaig pensar, a veure si podrem entrar a fer ràdio en directe. Jo me'n recordo que algú em va preguntar, creus que pots? Perquè realment impactava moltíssim, perquè pensava, si això està passant ara, amb tot el dia que ens falta, vés a saber què pot arribar a passar, no? De fet, i realment jo crec, es veia molt dur. No, i jo crec que un any després encara, jo crec que encara no ho hem assimilat molts de nosaltres, veure aquelles imatges, continuant-les veient, perquè jo continuo veient vídeos, imatges, ara aquests dies n'han sortit molt, i encara tinc aquella sensació, no sé, és com que encara no hem tancat un procés de dol, no? I ostres, va ser molt dur, va ser molt dur. I a més, al final, després, acabar rebent,
encara va, a mi se'm va fer molt, molt, molta bola, molta muntanya en aquest aspecte, emocionalment i pensant en el que anava a ser una jornada pràcticament una festa de la democràcia festiva i alegre i tothom a votar, òbviament amb l'atenció que implicava i els moviments que vèiem, no? Que policies amunt, avall, venien amb les furgonetes obertes ensenyant totes les pistoles, armamenta i això va ser un cop dur. Aquí a Calella ho vam viure, sí. jo crec que d'una manera espectacular en quant a un sentiment de ostres, el que se'ns ve a sobre quan vam veure aquelles furgonetes pel carrer Sant Josep baixant amb aquelles portes obertes i aquell armament a les porres. No, la veritat és que, clar, són imatges que no esperes veure mai, no? Clar. Sobretot en els ulls de la canalla, que van quedar... jo que visc al barri, visc allà al costat de l'hotel Via i els meus nanos ho van veure, tenen les imatges molt gravades, eh? No, és que són imatges que no... és que no es podran oblidar, perquè... bueno, una vegada pots veure una escopeta i espantar-te, però quan veus aquell armament, aquella gent vestida de paramilitars, com si vingués la guerra, hi havia molta canalla espantada. I allà en el barri que a més a més hi ha canalla també, aquells nens i nenes, ostres, no, jo recordo veure'ls aquella imatge. Ho recorda molt, eh? Moltíssim. Ho té molt, molt present. I els nens, perquè són nens i tenen la innocència, no? De pensar, d'imaginar, però la gent que ja som una mica adults i sobretot jo que tinc una debilitat especial amb la gent gran, jo aquell dia, vull dir, a mi la imatge que més mal em fa és quan empeiten a la gent gran, però és que què s'han pensat? És que quina poca vergonya, quin poc rigor professional empeitar amb una persona gran que no està fent res. Teniu la sensació de que el que va passar abans d'ahir a Barcelona dissabte ha fet reviure una miqueta els fets? Jo tinc la sensació que primer de tot, que cap violència és bona, que cap acte està justificat ni per una banda ni per una altra. Però és cert que no deixa d'haver-hi tensió, no deixa d'haver-hi... la corda està molt tibada i això es nota. I es nota al carrer, i es nota la gent va rebre, la gent està, té una escalfor interna molt, molt forta, i jo crec que això és el que fa tensionar. I la gent ha perdut la por de plantar cara també a les autoritats, eh? És que, no, és que el més fumut de tot això és que s'ha perdut el rigor, el respecte, justificadament, perdoneu que ho digui, però crec que justificadament, cap a diferents cossos de seguretat que al final el que pretenien era ajudar-nos, perquè no oblidem les imatges de l'1 d'octubre dels Mossos d'Esquadra, el paper que van haver de fer. Doncs jo crec... què ha canviat ara? Perquè, bueno, clar, perquè les càrregues d'abans d'ahir del dissabte eren dels Mossos. Està clar, està clar, per això dic que està tot tan tensionat i s'ha viscut aquest fet de poc respecte cap a la policia, jo m'hi torno, que és normal, perquè van venir aquí i ens van picar com si fossin, bueno, com si fos això la guerra i nosaltres fóssim els dolents. Bueno, tota violència és jo la condemno 100%, no la justificaria mai. Anem aquella nit, més que un tema físic, perquè a veure, vostè va rebre, però suposo que és un tema més emocional, no? És la por d'aquell moment de pensar a veure què pot arribar a passar, perquè la cosa estava descontrolada, al cap i a la fi les persones que van sortir a picar, que sortien de l'Hotel Vila i els que arribaven, anaven de paisà. No? I van sortir armats amb la porra aquella. És extensible, això, no? Sí, clar, no, això és una arma, diguem-ne. Dona un cop amb això i déu-n'hi-do. Clar, suposo que el que més queda és la por d'aquell moment de pensar, ostres, que hi podia ser algú que senzillament passava per allà i no hagués ni estat bueno, això fet, li va passar no? a una noia que anava amb un gos... Sí. Era vergonyós. És vergonyós el cas de l'Andrea, que a més a més li van fer bastant mal en el nas, i el gos, que fins i tot té un informe del veterinari, perquè li van donar el gos. És una vergonya. És que és una vergonya. Jo només penso, de fet moltes nits encara hi rumio, la sort que vaig tenir en que la meva parella marxés a casa. Perquè jo m'imagino a la meva parella en el lloc on jo estava i és que no haguessin tingut pietat. Ens haguessin donat a tots dos encara més fort, jo crec.
Llavors m'esgarrifo. M'esgarrifo i penso... Com ho recorda? En algun moment vas pensar, ostres, igual aquí em donen... Perquè, clar, hi ha prou a rebre un cop al cap per quedar-t'hi, eh? A vegades... Sí, o caient malament... No, no, també, i també, i estava en un lloc molt complicat, jo. Jo estava en un lloc on te'n vaig quedar mig atrapat, i era un lloc de que si queia enrere em donava amb el caixetí que hi ha de la pilona, vull dir, era un lloc molt delicat. La veritat és que en el moment en què passa tot no hi penses, perquè passa tan ràpid que no et dona temps de pensar. Si hagués tingut temps per pensar, m'hagués intentat escabullir per alguna banda. Però jo ja veia molta tensió. Jo veia molta tensió, molts nervis per part dels que estàvem allà a la concentració, nervis fins i tot amb els Mossos d'Esquadra, perquè estaven en aquell cordó, que era un cordó molt delicat. Però una vegada van arribar els Mossos, jo vaig notar com... ja són aquí. Ells ja són aquí. I van fer aquest cordó, diguem-ne, carrer Bruguera, creuat amb Sant Josep, que va anar meravellós, perquè era una manera de perdre el contacte visual amb l'interior de l'Hotel Vila. I era una molt bona estratègia, perquè el que els manifestants, ostres, estaven allà de l'EGTP, era perquè els veien i des de dintre els provocaven. Molt desafiants també els manifestants. Molt. Amb una mirada... Mira, moltes persones que n'hem parlat, que hem rebut, tots coincidim amb una cosa, i és amb la mirada. La mirada que amb la que ens van mirar, ens van voler intimidar, ens van voler callar només amb la mirada, era una mirada d'odi. Sí, però també dic jo, molt desafiants els manifestants. Sí, i jo t'he de dir que una cosa és desafiar d'una manera... vaja, m'agradaria molt que s'entengués com la justifico, però hi havia gent en allà que havien repartit a gent gran a Sant Cebrià i havien vingut a Calella només a cridar a la Guàrdia Civil que què s'havien pensat. I és que és el més normal del món. És a dir, quan et toquen a la teva família, tu què fas? Et quedes quiet? No, senyores i senyors, ho sento moltíssim, però no hi ha cap mena de dubte en què s'havia d'anar. I és que hi havia molta tensió, molt nerviosisme. I quan van arribar els Mossos, que van fer aquest cordó, jo crec que la cosa es va tranquil·litzar, però van començar a sortir vestits de paramilitars, desafiants, jugant amb aquestes porres extensibles. Clar, això va fer crear molta tensió, i en un moment donat ja es van saltar el cordó dels Mossos d'Esquadra, la Guàrdia Civil, que normalment és al revés, no? Que és una mica el que ha passat dissabte, no? que és al revés, que els manifestants s'intenten saltar. Res de tot això. Van ser la Guàrdia Civil que va passar per sobre dels Mossos d'Esquadra, caient alguns a terra i repartint, desafiant. I bueno, hi ha algun vídeo que jo vaig veure ahir, ja l'havia vist, però ahir recordava alguns vídeos, de fins i tot un guàrdia civil amenaçant, tu, baja, en una persona que li deia, però tu què t'has pensat des del balcó, no? Això va passar davant de casa meva. Sí, i el mateix guàrdia civil, baja aquí, però què ens hem pensat? Aquesta gent són els que han de vetllar per la seguretat? Bueno, és que més... A veure, s'entén que els manifestants estan allà i evidentment, suposo que qualsevol ésser humà estigui treballant o no, que l'increpin molesta. I tant. Però clar, però suposo que és un cos preparat, no? Per això, un cos d'èlit, no? Home, és que... I a més que venien perfectament uniformats com a paramilitars, vull dir que han d'estar més que acostumats a tot això. La vergonya és sortir a repartir. Perquè al final això no va ser una càrrega. Al final això va ser sortir a repartir, que aquí està la gravetat de l'assumpte. L'assumpte és que van sortir a donar a tot i a tothom. És igual el que es trobessin per davant. És igual que fos un mosso d'esquadra, companys mossos d'esquadra, és igual que fos un periodista, és igual que fos una persona de peu de carrer que estava més amunt, més avall, era igual. De fet, entre els cossos hi havia molta tensió. Sí, de fet, home, en el moment... El paper era complicat, no? Molt, i en el moment de retorn, jo me'n recordo que, a més els tenia davant, i era pràcticament, érem tres els que estàvem allà mirant la situació, i jo me'n recordo la cara d'una noia del cos de Mossos d'Esquadra, estava descomposada completament. Estava descomposada, perquè és que realment no s'esperava que tinguessin aquesta reacció de sortir a repartir, sinó que hi havia una sensació de tensió, i allò, mica en mica, si ho haguessin aguantat, cap mena de problema, perquè mica en mica ens haguéssim anat
tornant cap a casa, no? I gent com jo, per exemple, que ho he explicat moltes vegades, jo justament el que vaig anar era perquè vaig veure molta tensió i se'n veu molts vídeos on intentem tirar darrere... En els vídeos nostres estàs a primera fila, eh? Sí, no, però intentant apaivagar una mica aquesta gent i ostres... Una miqueta de pau, no? Sí, jo me'n recordo que els deia no us exposeu, no us exposeu, perquè realment lo important era que no ens exposéssim en aquella situació, en aquella tensió que no calia i que necessitaven que vinguessin els Mossos. I un any després... Com està aquesta situació? On ha quedat? La gran pregunta és aquesta. On ha quedat aquesta situació? On està? Legalment, què ha passat? Bueno, legalment sabem, pel que sabem, que la Fiscalia ha ajuntat aquestes denúncies i se les ha quedat. Llavors això és com obrir el congelador. Se les ha quedat, què vol dir? Ha obert el congelador i les ha posat en allà a refrigerar. Vostè va denunciar-ho? Va denunciar els... Sí, nosaltres, de fet, hem parlat amb altres persones i vam anar a posar una denúncia, cadascú per la seva banda. I sabem, l'únic que sabem ara per ara és que aquestes denúncies les han unificat i que les han passat a Fiscalia. Llavors Fiscalia, perquè ens entenguem, és la Fiscalia. Llavors entenc que han obert el calaix del congelador i les han posat allà fins que... Però en tot cas, legalment, a vostè, si per una banda o per l'altra, a vostè i a les persones afectades se'ls ha de donar una resposta en algun moment, no? Està clar, i és el que estem esperant i desitjant. No ho sé, entenc que sí, que hi hauria d'haver-hi un judici, més que res per la gravetat de tot plegat, i és que a nosaltres no ens va pagar la Guàrdia Civil, sinó que ens van venir a picar civils. Gent que sense cap mena d'identificació, sense cap mena d'indumentària, amb xancletes, bambes, com els hi va donar la gana. Van sortir d'allà a fer mal. El vídeo aquest en el que es veu sortint un guàrdia civil pràcticament derrapant de l'Hotel Vila, obrint la porra amb aquell soroll que fa a l'extensible, és esgarrifós. És esgarrifós. Ens ha costat molt assimilar tot això. No només a la gent que hi hem rebut, sinó a tots els que vam fer l'1 d'octubre, que vam ser-hi, o fins i tot només que hi vam votar-hi, tant sí com no, ens han esgarrifat aquestes imatges d'aquesta supèrbia, d'aquesta a por ellos, no? I el clar exemple era Calella. A Calella vam tenir l'exemple del a por ellos. Si ara, sabent el que sap, tornés a passar, vostè aniria allà a posar aquesta pau, a intentar-ho? Què faria igual? Què faria diferent? No hi aniria? Jo crec que ho faria absolutament tot igual. El que passa que... és molt bona pregunta, perquè és complicat. És complicat. El que tinc molt clar és que no dubtaria ni un segon a tornar a fer absolutament tot el que vaig haver de fer. Tot. Tant la jornada de l'1 d'octubre com la nit en l'hotel Vila. El que passa que ara que tinc memòria avisaria a tothom i estaríem molt més previnguts per la bogeria que podria desenfrenar una mica de gens de la Guàrdia Civil o de la policia. El que passa que nosaltres només podem lluitar amb avions de paper. Sí, sí, no, amb llaços grocs. No tenim porres extensibles. Jo recordo que el que sí que recordo és una pluja de paperetes. Això va ser, això va ser la nostra... De pluja, i una de daurada, no? També. Sí, vull dir, nosaltres vam... Que això s'ha parlat molt. Aquí està la història, no? Nosaltres vam fer una pluja de paperetes que va ser el nostre màxim... Perdoni, el paper talla, ho saps? Sí, no sé si han vist Torrente... Escolta, et dic una cosa, el tall de paper... Fa molt mal, molesta molt, sí, no, perquè és allò molt primet, és com un filetejat. Sí. Justament, gairebé igual com un cop de porra, és pràcticament com un tall de cop de porra. I l'avió de paper... L'avió de paper... Sí, no, uns van fer una pluja de paperetes i uns altres ens van pixar a sobre. Sí, dir, pràcticament. Vostè què sent quan diuen això dels avions de paper? De l'atestat? El que sento és una vergonya normalitzada. Perquè ja és una... Que fa riure, eh? Fa riure. Ridiculitzat, realment fa riure. És com els llaços grocs. La policia, a favor seu, davant d'això, és que els atacaven amb avions de paper, doncs clar. És una vergonya, però és una vergonya darrere d'una altra. Per tant, ara ja sabem per on te van. I ara ja sabem per on nosaltres no hem d'anar. Ho tornaria a fer, segur.
Amb Joan Iñárritu, avui a partir de les 11 li preguntarem què hi ha de sí. La Llúvia Dorada. Sí, perquè és la persona que va portar aquesta expressió. No? El Senat no va obtenir resposta, miri, tampoc no... Sí, no, a més a més ho va esquivar d'una manera espectacular, sí, Zoido. En Zoido, amb aquesta habilitat andalusa que té, però realment va quedar una mica, òbviament, retratat el que havia passat. Ell, estic convençut que no ho sabia, eh? Perquè tot això, vull dir, no... Qui no sabia? El Zoido. Ministre. Zoido. El ministre, no en tenia idea. Home, semblava que no ho sabia realment, eh? No. I gràcies al senador de Bildu per aquesta insistència dels fets a Calella, que realment el van impactar molt, eh? Jo he tingut una petita conversa... Aquí, en el Zoido? No. Anava a dir, això sí que seria notícia. Ara ja no governa. Sí, sí. No, digue, en el seu moment. Sí. Molt bé. Josep Grima, a cobert. Això mateix. Si té novetats, vostè, ja sap, a casa seva ens ho explica. I tant, i convida tothom que avui inaugurem la plaça 1 d'octubre. Primer d'octubre. Jo em penso que serà 1 d'octubre, eh? Vostè, si, escolti, estem... Tenim aquí un estiri de ronça. Uns diuen que sí, els altres diuen que no, sí, eh? Vostè creu que és 1 d'octubre. Jo crec que és 1 d'octubre. A mi m'havien dit primer. Jo també tenia entès que era primer d'octubre, però al final crec que és 1 d'octubre, a les 7 de la tarda, a l'antiga plaça del Rei, és a dir, davant del mercat municipal, que tothom ho coneix. La plaça del mercat, tothom ho coneix sempre com la plaça del mercat. Perquè si no algú es perdrà, potser. Molt bé, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies.